En aquest cas, el nostre objectiu és fer un diagrama de barres, però en cada any, o sigui, en cada valor de x li posarem dues i's, en aquest cas, aus tipus B, tipus d'aus. I aquí posem en relació les aus a Olot i les aus d'Europa. En el 2000 hi ha unes quantes aus, que hi veiem 15 aus a Olot i 21 a Europa. I així per tots els anys. Si volem que els anys estiguin al revés, o sigui que en lloc d'anar decreixent en el temps vagi creixent, doncs hauríem de posar aquí, començar pel 1988. D'acord? El primer que farem és copiar les dades o començar una taula de 3 columnes. Necessitem 3 columnes, una serà la x i l'altra serà dues i's. D'acord? Llavors, el que fem és copiar, obrim una fulla de càlcul, enganxem, i aquí la novetat és, a diferència d'una columna, que seleccionàvem una sola columna, ara haurem de seleccionar dues. I ell automàticament, quan pitgem diagrama de barres, doncs aquest. Podríem triar aparença 3D, d'acord? Allà vosaltres. Després també es pot canviar. Agafarem la simple, d'acord? Molt bé, ja tenim el diagrama, però a les categories no ens agraden, les categories volem que siguin els anys. Per tant, anem al segon pas. Aquí ja anem bé, sèrie de dades en columnes, primera fila com a etiquetes, sí, Europa i Olot. Tenim aquí Olot i Europa. Després anem a sèrie de dades. Tot bé, fins a categories. Categories hem de seleccionar aquí, d'acord? Ja tenim les categories. Anem a veure que ja s'haurà canviat. Sí, ja ho tenim. A sota posa els anys. D'acord? Què més? Elements del diagrama. Doncs posarem aus del tipus B. I aquí posarem Olot i Europa. I a sota posarem el nom, volem que ens posi, que ens digui el nom de l'eix de les X, que és aquest, per tant són els anys. I aquí, que és l'eix vertical, com he dit abans, freqüència, no? Freqüència és freqüència absoluta. Freqüència. I això ho tindríem, Finalitza. Molt bé. I ara anem a formata l'àrea del diagrama. Llavors aquí, doncs, com si heu vist l'altre vídeo, doncs aquí no hi hauria gaire secret, Començaríem amb el vèrtex aquest. Vores, ara la canviaré i la posaré aquesta. Amb quin color? Doncs amb un porpra. Amplada 10. Transparència 15. Àrea ja la tenim. Transparència aquí. I que ens vagi canviant. Degradat, sí. Doncs això més o menys ja ho tenim, D'acord? Ara podríem buscar més floritures, tipus de diagrama, el podríem canviar. Aquí no crec que serveixi d'aquest. El que podem fer és aquest, aparença de 3D. És senzill, aviam què passa amb el senzill. Molt bé. Diferència entre el senzill i el realista. A mi m'agrada més el senzill. Posem el senzill. Forma, caixa, cilindre, con. Posem el con, que serà més original, potser. Piràmide. De cara a la informació no crec que millori gaire. I així podeu fer el que vulgueu. Caixa seria el més útil, no? Ens quedarem amb la piràmide. D'acord? I llavors, sí, d'acord, i recordeu el que hem fet abans. Si volem copiar tot això, ho volem moure o ho volem copiar i enganxar a un document de text, el que hem de fer, el primer de tot, és marcar fora, perquè si no només ens copiaria el marc. I el que volem és el marc més el contingut. Per tant, copia, obres
un document de text i enganxem. I a partir d'aquí doncs hauríem de buscar la mida idònia, tenint en compte que si el fem molt petit, doncs els valors canviaran. Podríem moure-ho així, però ens interessaria ara fer-ho més petit. I com hem vist abans, els valors canvien si el fem més petit. I aquí, clar, com que les etiquetes són grans, doncs ens les classifica d'aquesta manera. Podem tornar a recuperar la mida original i més o menys, sí? Està malament, no? Doncs això ha estat el diagrama de barres amb dues columnes per cada valor de les X. D'acord? Espero que us hagi servit alguna cosa. Fins la propera.